Al cor del Maestrat, envoltat d'un paisatge d'oliveres mil·lenàries, l'únic artesà toneller del País Valencià transforma la fusta de roure en els recipients que albergaran la fermentació del vi. Sabeu quines eines, materials i processos fa servir? Ho descobrireu a Belllloc els dies 8 i 9 d'abril. Però ara mateix, el propi Abelardo Ripoll ens ho conta. Mostrem la mostra. Jo sempre he vingut del tema del moble. Els meus abuelos ja eren fusters i jo de xicotet me'n recordo que ma mare venia en un cabasset ple de trossets de fustetes i jo en 3 anys ja me compraven una bosseta de tatxes i anava clavant les tatxes i feia cosetes en les fustes, no? Jo m'entero que mon pare als anys 60 havia treballat en aquest ofici, té 87 anys avui en dia i és de les últimes persones que van practicar l'ofici de toneleria, que van desenvolupar aquesta activitat, i a raïs de que és el plàstic s'acaba l'ofici. I un dia li vaig preguntar sobre el seu ofici, que jo m'havia enterat que ell havia tingut de més jove, i li vaig dir que m'ensenyara a fer el tonell. Treballem en màquines molt antigues de carpinteria, màquines de joieries adaptades per fer els aros dels barrils, i el procés segueix sent la meitat del procés a mà i l'altra meitat en màquina. Per ajudar-nos a fer les peces és en màquina, i per tancar el barril, per doblar-lo, encara utilitzen el foc, l'aigua, no? Se segueix fent conforme antigament. Davant la qual soc unit